Menorca és una illa d'una gran bellesa, plena de gent autèntica, persones de veritat, persones senzilles, molt feineres i lluitadores que estimen la nostra terra, les nostres tradicions i els nostres costums centenaris, però que també pensen i fan feina pel futur. Bona gent que viu l'illa en cos i ànima, que treballa molt dur, amb altes dosis de compromís i exigència, per oferir un producte local que enamora. Gent que, com tu, és conscient del privilegi de viure a una illa com Menorca i de la importància de fer costat al producte fet aquí, a ca nostra, per la nostra gent. I és que darrere cada gest, cada paraula, cada somriure, cada detall, per petit que sigui, hi ha persones que fan la seva feina amb dedicació i constància per mantenir la nostra essència i oferir un producte made in Menorca, únic i autèntic. Un producte i un servei de proximitat i de qualitat que respira autenticitat, compromís, responsabilitat, passió, confiança i molta humanitat. Un producte made in Menorca. Ara més que mai és el moment de pensar en totes i cadascuna d'aquestes persones que, com tu, pensen en el bé de Menorca, que és el de tots, perquè tots som un, i un és tot. 'Cause we are one, and one is all. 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 No ho dubtis. Ara és el millor moment per arrelar i créixer i de fer-ho tots junts pel bé de Menorca. Ara i per sempre, producte local. Bé de Menorca.